Perfecte. Perdoneu per la incidència tècnica. En principi, bueno, vull donar les gràcies per convidar-me en aquesta sessió i especialment destacar, bueno, pues, l'alegria que m'ha donat veure entre les persones participants a la senyora Carmen Sánchez Albornoz. La sessió d'avui és una sessió en relació a la resposta penal durant el desconfinament en matèria de violència sexual i abusos sexuals en l'àmbit familiar. Intentarem fer-ho de la manera més pràctica perquè, òbviament, moltes de les persones que estan participant són prou coneixedores del tema. Començarem en primer lloc pel tema d'una sèrie de generalitats sense tenir en compte el confinament i el desconfinament, que és la complexitat d'aquest tipus de processos en matèria de violència sexual. El procediment hem de tenir en compte que comença amb la denúncia, sobre fase d'instrucció i després hi ha un judici oral. És molt important informar a les dones, ja siguin elles les víctimes de la violència sexual o ja siguin les mares de les criatures que han patit aquest tipus de violència sexual, que el procediment té una durada molt llarga, és una durada d'entre 2 i 3 anys fins que arriba el judici oral. D'aquí la importància que aquestes usuàries rebin suport psicològic especialitzat de manera continuada. Per què? Perquè a nivell emocional van fluctuant durant el procediment. I potser si bé des d'un inici es posen en marxa, a mesura que va avançant el procediment, en el que elles ja no tenen una participació tan activa perquè ja han declarat o perquè ja han passat per un informe pericial psicològic per l'equip d'assessorament tècnic penal, quan arriba el judici, potser ha passat un any i mig, les hem d'obligar que recordin fets que elles han intentat oblidar, i això sense un recolzament psicològic especialitzat és molt complicat. Per tant, tot i que es dona molta importància a l'assessorament jurídic, que sí que és important i tenir una bona assistència lletrada, jo destaco molt la necessitat d'aquest suport psicològic especialitzat durant tot el procediment. Insisteixo, tant a la dona que ha patit la violència sexual com a la criatura que hagi patit aquesta violència sexual. Per suposat, també crec que és important que hi hagi un assessorament jurídic previ, perquè la dona no té per què tenir coneixements en aquesta matèria ni saber el que significa iniciar un procediment judicial d'aquest abast. De fet, hi ha moltes dones que pateixen violència sexual en l'àmbit familiar que no identifiquen la violència com a violència sexual. És a dir, normalment una dona quan pateix violència habitual no pateix una única forma de violència, sinó que pateix violència física, psicològica i també la sexual. Però la sexual no acostumen a esmentar-la, no acostumen a verbalitzar-la perquè no la tenen identificada. I per això és tan important aquest assessorament previ amb els operadors, perquè som els operadors els que podem detectar si existeix aquesta violència sexual o no i com expressar-la, que aquí seria la intervenció dels equips psicològics especialitzats. Òbviament, entre l'assistència lletrada i entre l'equip psicològic, el suport psicològic o les professionals de l'àmbit de la psicologia, ha d'haver-hi una coordinació durant tot el procediment. Insisteixo, aquest assessorament jurídic previ per què? Torno a repetir, per aquesta manca d'identificació de la violència sexual, la manca del que és l'element del consentiment. Moltes dones no ho verbalitzen pensant que com no han oposat resistència perquè era la seva parella, ja no és una agressió sexual o un abús sexual. L'utilització també del vocabulari, quan per exemple la víctima de l'abús sexual és el fill o la filla menor d'edat. Això és molt important, com transmetre, quines sospites tenen, com arriben a adonar-se d'aquests indicis d'abús sexual i assessorar-les abans d'interposar aquesta denúncia. I per què? Perquè les dones quan denuncien especialment casos d'abusos sexuals a les criatures, als seus fills o filles, òbviament se les recomana demanar una ordre de protecció, una ordre de protecció consistent sobretot, especialment o fent èmfasi, en mesures cautelars civils, és a dir, mesures tendents a protegir els nens i nenes que puguin patir aquest tipus d'abús sexual. I això es decideix en una compareixença molt ràpida en la que hem de tenir indicis o sospites de que aquest abús sexual ha pogut donar-se
I d'una altra banda, la situació de risc objectiva de que es pugui reincidir o que les pugui continuar patint. Hem de tenir en compte, jo he mirat les estadístiques del darrer trimestre del 2019, no hi ha estadístiques concretes quant a l'abús o la violència sexual, però estic com la violència masclista en general, i en el darrer trimestre de l'any passat, del 2019, les mesures dins de l'ordre de protecció, mesures cautelars civils de protecció del menor per evitar un perill o un perjudici, es van adoptar en un 0,37% i la suspensió de règim de visites es va ampliar una mica més, en un 3,03%. És a dir, hi ha una dificultat real d'acreditar aquest nivell de risc i, per tant, insisteixo, s'ha de preparar molt a la dona quan es va a denunciar i ha d'estar preparada emocionalment també per fer-ho. Abans he parlat de la necessitat d'assistència lletrada. Òbviament, qui està obligat a portar aquesta assistència lletrada, sigui pública o privada, és el presumpte agressor, però jo a la dona sempre li recomano que vagi amb assistència lletrada, insisteixo, sigui pública o privada. Per què? Perquè ja sigui ella la que ha patit violència masclista, com violència sexual o les seves criatures, la dona té la dispensa de l'article 416 de la llei d'enjudiciament criminal en el sentit de que no té per què declarar d'una banda contra la seva parella o exparella. I clar, moltes dones de vegades malinterpreten aquest precepte en el sentit de que si no cal que jo declari, doncs prefereixo no declarar, no? Com pensant que el procediment tira endavant. I les possibilitats, totes i tots sabem que si la perjudicada no declara, difícilment el procediment continuarà endavant perquè és la principal testimoni dels fets. No? D'altra banda, també destacat aquí la transcendència de la prova preconstituïda, especialment quan estem parlant d'abusos sexuals a menors. Aquesta prova és transcendental i jo aquí poso l'accent en de vegades la manca de recursos materials i humans que patim a l'administració de justícia. Malauradament, l'equip d'assessorament tècnic penal, que és transcendental en aquest tipus de procediment, hi ha un equip d'assessorament tècnic penal a Barcelona, però hi ha moltes poblacions, molts jutjats que no disposen d'aquests equips d'assessorament tècnic penal i deriven a Barcelona. Això fa que es dilati molt la pràctica d'aquesta prova. I insisteixo que és una prova transcendent. Hem de tenir en compte que molts dels menors abusats sexualment tenen una edat inferior a 4 anys i de vegades fer aquesta prova preconstituïda amb aquests menors no té un resultat gaire eficaç perquè, primer, perquè els costa molt verbalitzar i, en segon lloc, perquè de vegades no identifiquen la violència sexual com a violència simplement perquè és a través de jocs, no tenen unes lesions físiques i això també ho he de dir, que hi ha aquest mite o estereotip de que un nen o una nena que hagi patit abusos sexuals ha de tenir lesions físiques. En moltes ocasions no hi ha lesions físiques perquè, insisteixo, es tracten de jocs i ells, en verbalitzar, no demostren un trauma o una síndrome traumàtica en absolut. Però insisteixo que aquesta prova preconstituïda s'hauria de dotar de recursos humans i materials perquè es poguessin fer en altres poblacions i que no estigués tot centralitzat a Barcelona quan la causa, diguem-ne, està dins de la nostra demarcació judicial. En quant a la revictimització i el qüestionament, això és molt important d'evitar la doble victimització de la que parlem en moltes ocasions i el qüestionament perquè per una dona és prou difícil denunciar i declarar. Quan parlo de revictimització o de qüestionament és, per exemple, quan una dona que ha patit violència habitual i entre ella violència sexual a mans de la seva parella triga molt a denunciar, encara continuem escoltant preguntes del tipus de per què no ha denunciat abans, no? O quan es denuncia just en el moment d'iniciar els tràmits de separació
es denuncia aquesta violència o es denuncien els presumptes abusos sexuals comesos per la seva parella a la filla o al fill. I això, jo crec que aquest tipus de qüestionaments ja estan fora de lloc. Afortunadament, cada cop els jutjats estan més sensibilitzats, però encara, malauradament, hem d'escoltar aquest tipus de preguntes en determinats jutjats, i això paralitza molt a la dona quan està declarant, quan se li fa aquest tipus de pregunta. Hem de tenir en compte que molts dels menors verbalitzen... Ui, perdoneu, m'esteu veient? Hola? Sí? Val, gràcies, gràcies. Estava dient que moltes dones, molts menors verbalitzen els abusos sexuals un cop tenen el presumpte agressor fora de casa. És a dir, quan hi ha un distanciament físic. En moltes ocasions és durant la separació, quan hi ha una separació de facto, no dit judicial, sinó de facto, és a dir, la parella marxa i queda la dona amb els fills o filles, és quan aquestes s'atreveixen a verbalitzar, quan veuen una distància amb l'agressor, i llavors és quan es decideix denunciar. Doncs en moltes ocasions es qüestiona, encara, tot i que ha quedat o és acreditat que la síndrome d'alienació parental no té absolutament cap base científica ni existeix, hi ha encara alguns jutjats que l'esmenten o canvien el nom, la denominació de síndrome d'alienació parental, parlant de conflictes de lleialtat, i crec que insisteixo que aquests qüestionaments haurien d'estar fora del sistema judicial ja d'una vegada. Tot i que cada cop s'esmenta menys, però encara es continua esmentant. I finalment vull també destacar el rol de fiscalia. El rol de fiscalia en aquests procediments és transcendental, i especialment en aquests casos on les dones no són acusació particular, és a dir, van sense assistència lletrada. A Barcelona, pràcticament, en els casos de violència sexual, ja sigui cap a les dones com cap als seus fills o filles menors d'edat, sempre acostuma a intervenir fiscalia, ja sigui a la declaració, òbviament al judici també, però acostuma a haver-hi la presència de fiscalia al jutjat. Però sí que ens hem trobat de vegades amb jutjats d'altres poblacions on en aquests casos de violència sexual cap a les dones o menors no ha intervingut fiscalia ni en la declaració ni en la compareixença. En aquest cas, òbviament, si l'acusació particular no genera una indefensió manifesta a la dona, però si no hi ha acusació particular hi podria o es podria caure en aquest tipus d'indefensió. Passem a la següent. Després, òbviament, ja entrarem en debat i faré preguntes, però la complexitat d'aquests processos òbviament s'incrementa amb la situació d'excepcionalitat que he tingut amb l'estat d'alarma. En primer lloc, clar, la convivència continua amb l'agressor. Òbviament, el fet de no poder sortir, el fet d'estar confinats tots a la mateixa casa, la invisibilització que ja per se té la violència sexual en l'àmbit familiar i els abusos sexuals en l'àmbit familiar s'incrementa, i això crec que, òbviament, s'ha donat moltíssim amb aquest, malauradament, amb aquest estat d'alarma. Una de les dificultats que ens hem trobat o que hem detectat a través d'assessorament jurídic telefònic a dones que estaven trobant en aquesta situació és la manca de vinculació amb els serveis de detecció i seguiment. Ja no només educatius, sinó psicològics, sanitaris, etcètera, etcètera. Per què? Perquè s'ha evitat, òbviament hi ha hagut un temps en què no s'ha pogut sortir de casa de cap de les maneres, i en el moment que s'ha pogut sortir, òbviament s'ha evitat aquesta sortida o trepitjar, per exemple, un hospital, una clínica, és a dir, ha estat molt complicat el fer-ho, i les dones que ja estaven sent ateses per equips o per psicòlogues o psicòlegs i menors, en moltes ocasions aquest servei ha hagut d'estar interromput, o bé no s'ha pogut fer presencial, sinó que s'ha fet online, i sobretot en el cas d'abusos sexuals a menors, aquest suport via online és molt difícil de que sigui efectiu.
quan a l'estat d'alarma si es denunciava un cas d'abusos sexuals a un menor, hem de tenir en compte que pel decret d'alarma que es va, el decret de l'estat d'alarma que es va decretar, el que es feia fonamentalment era assenyalar la compareixença on declarava el presumpte investigat, la dona en el seu cas ja fos com a víctima de violència sexual o en representació del seu fill menor d'edat i s'adoptaven ordres de protecció. És a dir, per l'estat d'alarma precisament i per la manca de personal en l'administració de justícia per motius obvis que ens han afectat a tots i a totes, el que es decidia era si s'atorgava aquesta ordre de protecció o no s'atorgava aquesta ordre de protecció, però no es practicaven més diligències de prova, llevat de que el presumpte agressor quedés ingressat a presó preventiva, que òbviament una causa en pres sabem que té preferència. Clar, això ens ha fet dubtar molt el decidir si es denuncia o no es denuncia. Per què? Perquè denunciar sense cap indici, sense la possibilitat d'aconseguir un informe psicològic, tot i que el menor estigués sent tractat psicològicament, però la dificultat d'anar a la clínica o a l'hospital o al centre de psicologia on fos tractat i demanar un informe, això pràcticament era inviable i per tant jo crec que posar en una dona o dir-li de denunciar sense que hi hagi certa viabilitat és arriscat, pot incrementar la situació de risc en la que, en les que es troba i, o situar-se en situació de risc aquest risc encara no existia. Per tant, insisteixo que ha estat una mica frustrant, si més no, per mi, a la meva persona, quan he fet l'assessorament jurídic via telefònica, primer per no veure el llenguatge corporal de la dona, òbviament, i segon, doncs, ens havíem de fer aquest plantejament, no? Si era viable denunciar o no denunciar, si era una sospita seriosa o no seriosa. Insisteixo que la manca d'aquest llenguatge corporal en el moment de decidir si hi ha un risc imminent o no, és difícil de valorar. I finalment, el que comentàvem, no? Sí que es notava certa desconfiança per part de les usuàries amb les que parlaven en el mecanisme d'atenció dels recursos. Per exemple, en moltes ocasions em deien que havien estat trucant al 016 i que les havien mantingut en espera, o que havien estat trucant al 112, també havien estat en espera i, òbviament, aquests serveis d'emergència estaven en una situació de desbordament total i absoluta, especialment en els primers mesos, en els dos primers mesos de confinament. I el fet de que no trobar a ningú a l'altra banda de la línia es feia desconfiar en el sistema. Com m'interessa més el debat final, i intentaré anar una miqueta més ràpida. Mites i estereotips. Bueno, he titulat una mica aquesta pantalla amb aquest títol en el sentit que encara existeixen certs mites i estereotips que, òbviament, estan estesos a l'administració de justícia, tenint en compte, insisteixo, que jo sempre dic que l'administració de justícia és una imatge de la nostra societat i encara tenim una societat masclista. Òbviament no es pot generalitzar, però és cert que encara s'utilitzen aquests mites i estereotips. Per mi és fonamental la formació multidisciplinar dels operadors que treballen en l'administració de justícia. Sempre estem insistint en aquesta idea, aquesta necessitat de formació multidisciplinar, que no és formació jurídica, òbviament, perquè els operadors de l'administració de justícia ja la tenen, sinó és una formació especialment, jo crec que des d'un punt de vista psicològic i des d'una perspectiva de gènere. És important saber què passa pel cap d'una dona que ha patit violència sexual, molt important tenir-ho en compte, o d'una dona que és mare d'un nen o una nena que ha patit abusos sexuals per part de la seva parella o exparella. El que comentava, trasllat a l'imaginari col·lectiu, mites i prejudicis als jutjats. De vegades es qüestiona a determinats jutjats a la dona quan la denúncia per violència, on s'inclou aquesta violència sexual per part de la seva parella, que acostuma a ser una violència sexual continuada i no un episodi puntual,
es qüestiona el per què no l'ha denunciat abans. O es fan preguntes relatives a la resistència, si s'ha ofert una resistència activa, perdoneu. Hem de tenir en compte que la violència sexual en l'àmbit de la parella normalment no hi ha aquesta resistència activa. Pot haver una resistència de caràcter psicològic, una resistència verbal. Però quan una dona arriba a identificar la violència sexual, de base em diu: este jo ho feia perquè si no els caps de setmana els perjudicats en els meus fills o les meves filles, i per tant tancava els ulls i que fes el que vulgués, no? Llavors, qüestionar-les per no denunciar abans aquestes situacions, amb elles les genera una frustració i una desconfiança cap al nostre sistema judicial. D'altra banda, bueno, ja ho havia dit abans, que hi ha la creença de que la violència sexual sempre genera lesions físiques, i no és així. Ja no parlo de lesions sexuals sota submissió química, que no acostumen a haver lesions perquè no hi ha una resistència activa, sinó ni en el cas d'abusos sexuals a menors d'edat. Hi ha jutjats que, de manera automàtica, quan es denuncia un abús sexual a un menor o a una menor, demanen un reconeixement del metge forense. Reconeixement que jo de vegades crec que no només no és imprescindible, sinó que en determinats casos és intrascendental. Veieu el power que m'ha desaparegut? Sí? No? Ara, passem. Perdoneu, eh? Doncs això, si la dona no ha portat un informe mèdic perquè realment el menor o la menor no ha presentat lesions físiques, crec que fer passar el menor per un metge forense és innecessari, i a més revictimitza encara més, no?, a la dona i al menor. D'altra banda, bueno, ja havia comentat el tema de la identificació de la violència sexual, que moltes dones no identifiquen la violència sexual sinó reben un suport psicològic específic. Quan els mites i estereotips, el que parlaven, abusos sexuals continuats en el temps que s'identifiquen després de molts anys. Molts menors que han patit abusos sexuals a mans de la parella de la mare no els verbalitzen potser fins a la seva majoria d'edat o amb posterioritat. I no hem de qüestionar absolutament el fet que no hagin denunciat abans o perquè no l'han verbalitzat. De fet, ara s'està tramitant l'avantprojecte de la llei per la infància i l'adolescència, on s'estableix el termini de prescripció fins als 30 anys, o aquest és el propòsit. I per tant, qüestionar el tempos en què es decideixin en què es decideixin denunciar, entenem, bueno, ho entenc que no procedeix absolutament cap jutjat ni per part de cap operador, i aquí també incloc advocats i advocades que també de vegades fan aquest tipus de qüestionament. També el fet de que un menor o una menor, quan verbalitza abusos sexuals, no ho faci d'una manera traumàtica, no vol dir que no els hagi patit, especialment en menors, nenes i nens de curta edat, no? Petits. De vegades ho signifiquen com un joc, no? O diuen que han fet petons en determinades zones o zones genitals, però no ho fan des d'un punt de vista traumàtic, sinó com un mer joc amb el seu pare, pensem que és una persona de confiança, però aquest fet, és a dir, que no ho verbalitzin com a forma traumàtica, no vol dir que no ho hagin patit. I finalment, aquests missatges culpabilitzadors, dels que ja he introduït alguns a nivell mediàtic i judicial, especialment de vegades a nivell mediàtic, el vocabulari que s'utilitza és molt important, no? El fet de qüestionar, no? Justament la dona ha denunciat en aquest moment en què s'ha separat. Això s'escolta moltíssim, en moltíssimes ocasions, massa ocasions. O, bueno, en termes de violència sexual general no cal dir, no? A través dels mitjans de comunicació, com es fa el tractament de determinades notícies, anava sola, no anava sola, etcètera, etcètera. Per tant, com a objectiu,
Crec que és la importància d'aquesta formació multidisciplinar de la que parlàvem, que ja s'està fent i de fet està tenint molt bona acollida per part dels operadors de l'administració de justícia, una dotació pressupostària, és a dir, el fet de fer lleis, reformes constants, sense que hi hagi una dotació pressupostària important que doti de recursos materials i humans perquè aquestes lleis puguin ser plasmades i puguin portar-se a la realitat, no serveix d'absolutament res, i sobretot interpretar la llei, perquè la llei, tota llei és interpretable, sota el prisma de la perspectiva de gènere. Perdoneu. Passem a les recomanacions. Bueno, són conclusions per obrir, insisteixo, de debat. Ui, se m'ha passat el power. S'està passant... Ah, no. Perdoneu. Ara, com a recomanacions, doncs això, evitar la doble victimització. Jo crec que és important. No sé què està passant amb el power. Demano disculpes. Ara, evitar la doble victimització, per mi és molt important que una dona quan arribi al jutjat, jo ja sé que anem totes i tots desbordats, però si més no que s'hagi fet una lectura ni que sigui en diagonal de la denúncia per evitar preguntes innecessàries respecte a aspectes que hi ha verbalitzat i sí que incidir i fer preguntes en potser aspectes que no ha verbalitzat a la denúncia i que poden tenir incidència en la investigació. Preparar la declaració, bueno, això ho dic de cara als operadors jurídics, jo crec que és important preparar la dona, no generar expectatives, les dones no són tontes, és a dir, crec que és imprudent i contraproduent que advocats i advocades assegurem de vegades que a una dona se li donarà una ordre de protecció si denuncia la violència sexual o si denuncia que el seu fill o la seva filla ha patit abús sexual. És a dir, se les ha de fer entendre que s'ha d'acreditar aquesta situació de risc objectiva i de vegades és difícil acreditar aquesta situació de risc objectiva en determinades situacions. Preparar la prova en fase d'instrucció. Jo fins i tot, ja no en fase d'instrucció, sinó abans de denunciar, preparar una mínima prova. A preparar la declaració de la dona com a dona que hagi patit violència sexual o com a mare d'una criatura que hagi patit abús sexual. A testimonis de referència. Cada cop he de dir que l'administració de justícia admet els testimonis de referència. Hem de tenir en compte que amb qualsevol tipus de violència, la violència sexual també té lloc en un àmbit absolutament clandestí, absolutament invisible per a terceres persones, que difícilment hi hauran testimonis directes presencials, sinó sí testimonis de referència, per exemple, doncs tutors o tutores dels menors, no? D'un canvi de comportament potser quan el menor o la menor va amb el pare, amb un intercanvi de règim d'estades, amistats. Un altre cop torno a tenir problemes. Amb el PowerPoint, bueno, jo continuo en principi, per no anar a perdre temps. Doncs això, és important el preparar la declaració, el fet de bueno, aportar aquestes proves, si tenen informes psicològics, si n'hi ha informes escolars. També hi ha aquest mite, de vegades ens trobem amb aquest mite o amb aquest estereotip, de que un nen o una nena que ha patit abusos sexuals no pot tenir un bon rendiment escolar, quan no hi ha absolutament cap consistència en fer aquesta afirmació. Hi ha menors i nenes i nens que han patit abusos sexuals i el seu rendiment escolar és fantàstic i en altres ocasions no. Però el fet d'haver patit abusos sexuals no vol dir que el seu rendiment escolar hagi de ser negatius. També és important, o utilitzem molt el tema de la prova tecnològica, el tema dels WhatsApp, el tema dels blocatges, el tema de les gravacions de trucades, que he de dir que els jutjats estan admetent i cada cop més, i que poden ser un instrument més, un element perifèric, diem, que vingui a corroborar la versió de la dona
o en el seu cas del menor, de la nena o del nen. Finalment diu, bueno, doncs que hi ha aquesta possibilitat de que la dona sigui acompanyada per una persona de la seva elecció, que pot ser una amistat o pot ser doncs, la psicòloga d'un centre públic on ella assisteix i amb la que té vincle de confiança, que pot ser acompanyada durant les diligències en les que ha d'intervenir, i pel cas de que no deixin entrar amb aquesta persona acompanyada, doncs s'hauria de motivar. I la meva experiència és que s'està deixant, òbviament no poden intervenir, no poden fer absolutament cap moviment, però el fet de que la dona la tingui allà al costat se sent d'alguna manera més, més reforçada. A part d'aquest acompanyament, el tema d'evitar establir mesures per evitar la confrontació visual, això ja es ve fent des de fa temps, però per la dona significa moltíssim. Però sí que vull fer esment de quan un menor, una nena, un nen, se li fa aquesta exploració amb l'equip d'assessorament tècnic penal, amb un mirall bidireccional, si més no a Barcelona, de manera prèvia a entrar a la sala d'aquest mirall bidireccional, hi ha una sala gran de jocs, però sí que s'hauria de tenir en compte que en moltes ocasions el presumpte agressor para, passa pel passadís. I de vegades som les professionals o que hi hagi que ha de tapar, o sigui, ha d'evitar que el nen, ja sembla una tonteria, però en algunes ocasions el nen o la nena ha arribat a veure el seu pare, sabia que estava allà pel passadís i ja s'ha quedat bloquejada, i és important, doncs, ni que sigui posar algun tipus de biombo o alguna cosa per evitar aquesta confrontació visual. Òbviament, els judicis per abusos sexuals a menors ja es fa la prova preconstituïda en fase d'instrucció i, per tant, no cal evitar aquesta confrontació visual, és una cosa que ja s'està fent. Els judicis sense públic també, des del que es va establir el 2015 aquesta recomanació de que no es fessin judicis sense públic, ja s'està duent en pràctica per part de pràcticament tots els jutjats i les sales de l'Audiència Provincial també. I finalment, bueno, el fet de que totes les dones que pateixin violència sexual o que els seus fills, filles, hagin patit violència sexual a mans de la seva parella té dret a assistència jurídica gratuïta. Ara bé, jo és una reivindicació que vinc fent també de fa temps, que al igual que vam exigir en el seu moment una especialització als jutjats, no? Per exemple, als jutjats de violència sobre la dona, crec que hauria d'haver-hi un torn d'ofici específic en violència sexual, perquè el perfil de dona és molt diferent al de qualsevol altre tipus de dona. És a dir, la que hagi patit una violència sexual o violència sexual continuada és una usuària respecte de la qual el professional ha de tenir uns coneixements no només en l'àmbit jurídic, que sí que òbviament ja els tenim com a advocats, advocats, la resta d'operadors jurídics, sinó uns coneixements en l'àmbit de la psicologia mínims. I finalment vull fer esment d'aquest avantprojecte de la Llei Orgànica de Protecció Integral. Bueno, ja estem segur que tots i totes i tots al cas de que s'estableix que els delictes de violència sexual doncs prescriuran a partir dels 30 anys d'edat. L'obligació de denunciar per part de tots els ciutadans, que per mi ja estava regulat, crec que no és una novetat, això és una opinió personal. Jo crec que la llei d'enjudiciament criminal ja estableix en un parell tres d'articles el fet de que tothom té l'obligació de denunciar qualsevol infracció penal, i si estem parlant de violència sexual encara més. L'establiment de la figura obligatòria a les escoles d'un coordinador de benestar i protecció. Aquesta figura, òbviament, és molt innovadora i aquesta obligació em sembla perfecta, però insisteixo que de res servirà si no hi ha una dotació de recursos materials perquè aquesta figura es pugui crear, i òbviament que aquesta figura tingui una formació específica en la matèria. Des d'ensenyament, l'any passat vam mostrar molt d'interès en un projecte en el que em van convocar per establir protocols per detectar violència sexual en l'àmbit de les llars d'infants, és a dir, en menors de 0 a 3 anys, on hi ha una dificultat, òbviament, important, però estaven o mostrant aquesta preocupació específica. El fet de que es mostri aquesta preocupació ja vol dir que anem avançant i volem establir totes i tots mesures, no? per prevenir, per detectar a temps, no?
la violència sexual en l'àmbit familiar. També s'estableix bueno, la promoció d'unitats especialitzades d'abusos sexuals a menors en els cossos policials. Per mi això també crec que és un punt positiu. El tema de que hi hagi una única narració dels fets durant el procediment judicial, que fa referència a aquest avantprojecte, això ja es promou des de l'administració de justícia. Totes i tots sabem que quan hi ha quan estem portant un tema de delicte sexual, d'abús sexual, perdó, cap a una menor o un menor, el que es promou a qualsevol jutjat és que només hagi de ser explorada o declarar només en una ocasió. És a dir, ho han posat com a novetat, però jo crec que ja es ve fent des de fa temps. I el fet de que hi hagi una assistència jurídica gratuïta sense requisits. Insisteixo que crec també des d'una opinió personal que aquesta assistència jurídica gratuïta ja estava reconeguda de fa temps, tot i que es torna a introduir en aquest avantprojecte. Havia portat un cas pràctic en relació amb un cas d'abusos sexuals a un menor, a una menor, perdó, que va ser en el seu moment arxivat, tot i que hi havia un informe de la Unitat de Pediatria Social de Can Ruti i on posava que hi havia una alta probabilitat d'abús sexual, però per la manca de temps prefereixo, si us sembla, entrar en el debat o fent preguntes entre nosaltres o tocar algun tema que no hagi tocat per la brevetat de l'exposició i poder debatre entre nosaltres. Gràcies. Alguna pregunta o algun tema que voleu plantejar? Sí, és per escrit, és per escrit. Gracias, señora Verdejo, a usted, que sé que ha estado también desbordada durante estos tiempos de confinamiento. Claro, quan a la intervenció dels metges forenses en aquests casos que m'esteu plantejant, no? O que l'intervenció dels metges forenses en aquests casos, insisteixo, si hi ha lesions físiques, doncs òbviament és inqüestionable que fora bo que el menor o la menor pogués ser visitada pel metge forense. Però quan no hi ha lesions físiques, jo crec que realment és innecessari fer-li passar per aquest trauma, per dir-ho d'alguna manera, de ser examinada per un metge forense, i jo em limitaria a l'exploració judicial que es fa per l'equip d'assessorament tècnic penal. Sí, por supuesto, señora Verdejo, hago la aclaración. Porcentaje de mis cibres. Creo que es superior. Bueno, yo en principio la estadística la hemos sacado del Consejo General del Poder Judicial, de la web del Consejo General del Poder Judicial, del informe anual y del último trimestre, insisto, del año 2009, esas estadísticas. De ahí, exacto, del resumen anual. Sí. Pero, digamos, había un apartado en relación al último trimestre del año 2019. No estoy hablando de prohibiciones de acercamiento o comunicación, sino de las medidas cautelares civiles, y esas son las cifras. Suspensión de régimen de visitas 3,03% y protección del menor para evitar un peligro o perjuicio 0,37%. Pero también quiero aclarar que es en relación a estadísticas en relación a la violencia de género en general. Violencia de género en términos generales, no abusos sexuales en exclusiva, ¿eh?
Sí, esta es como dice la señora Sánchez, el anteproyecto de ley establece la obligación de los progenitores a declarar. Obviamente, el presunto agresor siempre podrá tener derecho a no declarar. Y en cuanto a la denuncia que haga la madre respecto del hijo o hija que sufre abusos sexuales, no se podrá amparar en este derecho a no declarar. Pero si la violencia sexual es hacia ella, yo creo que se mantiene el artículo 416 de la ley de enjuiciamiento criminal. ¿Está hablando, señora Verdejo, de las estadísticas? Bueno, es que en relación a la obligación de denunciar, yo creo que la ley de enjuiciamiento criminal de alguna manera ya obliga a denunciar. Es decir, la persona que tenga el conocimiento o indicios de que se está cometiendo un delito debe comunicarlo a las autoridades oportunas. De hecho, a veces cuando ha sido la escuela quien ha informado un presunto abuso sexual hacia un menor por parte de la pareja, y la madre no ha denunciado y han habido indicios de que quizás conocía esa situación, a veces se la ha imputado también como coautora o en su momento como cooperadora. Sí, el artículo 416 de la ley de enjuiciamiento criminal plantea muchas dudas ese derecho que tienen, ¿no?, las mujeres víctimas de violencia en general. Las mujeres víctimas de violencia sexual a ampararse en el derecho a no declarar, porque insisto que todas sabemos que en un procedimiento, cuando no declara la presunta perjudicada, tenemos pocas posibilidades de que esa denuncia sea viable. Sí, totalmente de acuerdo, señora Bardejo, totalmente de acuerdo. El contenido debería cambiarse, debería cambiarse. Si no solo desplaza la responsabilidad a la víctima de la violencia, sino que en muchas ocasiones ellas mismas no les queda claro el contenido. Ellas piensan a veces que aunque no declaren, el procedimiento continuará, que obviamente el rol de fiscalía es ese, pero insistimos y sabemos la dificultad que hay en que ese procedimiento continúe. Sí, esto en relación a lo que plantea la señora Esquina, este es uno de los artículos, pero bueno, la ley de enjuiciamiento criminal, sabemos que es del siglo XIX y la sanción establecida con esta en pesetas, no sé si recuerdo que eran que quien no comunique a las autoridades el conocimiento de la presunta comisión de un delito flagrante, pues creo que pone 25 pesetas o algo así, es decir, está bastante obsoleto en ese sentido. ¿Creen realmente, yo planteo, es un planteamiento que tengo y lo he comentado antes, de la necesidad de crear un turno de oficio específico en materia de violencia sexual? Gracias. Gracias, Raquel Esquina, 125-250 pesetas. Sí, por eso digo que si en su momento se creyó necesario crear la creación de los juzgados de violencia sobre la mujer, yo creo que la violencia sexual es una violencia muy específica y que por parte del Consejo de Abogacía debería plantearse, en otros cursos que hacemos en el Colegio de Abogacía, pues debería plantearse la necesidad de este turno de oficio específico, ¿no?
Sí, obviamente, lo que comenta la señora Carmen Sánchez, que por supuesto el tema de que las personas puedan haber personas acompañantes en determinadas diligencias, debemos asegurarnos muchísimo de que obviamente no puedan ser testigos, porque una psicóloga que pueda declarar con posterioridad si han dado la diligencia, pues perdemos esa prueba de alguna manera, queda mermada. Yo no hablo de juzgados de violencia específicos de violencias sexuales, he hablado del turno de oficio específico en violencia sexual. En los temas de violencia sexual, en los que hay otros tipos de violencia, la competencia ya la té el propi jutjat de violència sobre la dona. El tema, òbviament, quan hi ha abusos, quan la causa és d'abusos a menors, va amb un instructor. Això sí que és cert. Bueno, moltes dones, això és important de la tasca, de la bona tasca que fa l'oficina d'atenció a la víctima. Moltes dones que van soles al jutjat de guàrdia o al jutjat de violència vers la dona tenen l'acompanyament de personal de l'oficina d'atenció a la víctima, que li fan una entrevista, li expliquen una mica com anirà i ja se senten molt acompanyades i reconfortades per aquest personal. Ui, que ràpid. Sí, òbviament, el tema de... de model de les cases a Tarragona és un bon exemple a seguir, però s'han d'instaurar, insisteixo, més recursos arran de Catalunya. Sí que existeix aquest servei d'atenció a la víctima i també el que és molt important també és que existeix la UAPDI, que és l'Oficina d'Atenció a la Víctima amb Discapacitat. Hem de tenir en compte que hi ha menors i nenes i nens menors d'edat que a banda d'haver patit aquests abusos sexuals tenen certa discapacitat intel·lectual o funcional. Llavors hi ha una oficina d'atenció específica, que és l'Oficina d'Atenció a la Víctima de Discapacitats, que fan un acompanyament a qualsevol diligència del menor o de la menor, o fins i tot si és una persona adulta amb discapacitats. I, per exemple, ens hem trobat amb casos on quan la dona que ha estat agredida sexualment té una discapacitat, aquesta oficina acompanya la dona, per exemple, al metge forense, prèvia entrevista amb aquesta dona amb aquest tipus de discapacitat, per graduar una mica aquest tipus de discapacitat i com poder fer les preguntes o intervenir amb ella de manera que sigui l'entrevista més entrenadora, tant per ella com pel metge o la metgessa forense. Sí, sí que estoy de acuerdo en este caso con la señora Alverdejo, por eso ponía el acento en que no hablaba de juzgados especializados en violencia sexual, sino más de que haya un turno de oficio especializado en violencia sexual. De hecho, desde la unidad de agresiones sexuales del Clínic, respecto de la que hago asesoramiento jurídico gratuito a mujeres sin recursos, también se reclama, ¿no?, la creación, ¿no?, de este turno oficio específico en violencia sexual. No solo hay que poner el foco, digamos, en la Administración de Justicia, sino también en los abogados y abogadas que trabajamos en esta materia. ¿De qué depèn l'Oficina d'Atenció a la Víctima de Discapacitats? Sí, és un organisme públic,
És un organisme públic i crec que depèn, és que tinc el fulletó informatiu però no el tinc aquí. Crec que depèn de la Generalitat. Quan a la UAPDI, perdó, l'Oficina d'Atenció a Víctima a Persones Discapacitades que hagin patit agressió sexual, he de dir que actuen a requeriment judicial, eh? És a dir, ha de ser el lletrat o la lletrada qui demani al jutjat que intervingui, és a dir, per exemple, si citen a la dona o a la noia per metge forense, doncs ha de demanar que intervingui o que faci l'acompanyament a aquesta Oficina d'Atenció a Víctima a persones discapacitades, i la veritat que jo sempre que he demanat aquest acompanyament el jutjat ho ha acordat i no ha posat cap problema. Sí, ciertamente, como dice la señora Verdejo, en el anteproyecto de ley se establecen cosas como novedosas cuando ya existen y cuando ya se llevan a término, ¿no? Es como en su momento con el Estatuto de la Víctima, pues que se estableció la obligación de evitar la confrontación visual o la necesidad de la formación de operadores en el ámbito de administración de justicia, cosas que ya estaban establecidas en leyes como la ley estatal, la ley 1/2004, la ley catalana, es decir, a veces se introducen en los proyectos cosas que ya están funcionando en la administración de justicia y quizás tendrían que poner el acento en otras cosas. Yo creo que esto a veces parte un poco desde el desconocimiento del funcionamiento de la Administración de Justicia. ¿Cómo puede compatibilizarse mujer víctima de violencia? No entiendo. Bueno, en principio cuando una mujer denuncia violencia de cualquier tipo, incluida sexual hacia ella por parte de su pareja y además violencia sexual por parte de su pareja a sus hijos, yo entiendo que en cuanto a la violencia sexual o presunta violencia sexual que ella haya sufrido, esto será competencia del juzgado de violencia sobre la mujer, pero en cuanto a la violencia sexual que hayan podido sufrir sus hijos o hijas menores de edad, esto irá a un juzgado instructor, de hecho es lo que habitualmente ocurre. Y el hecho de que ella tenga la posibilidad de no declarar en virtud del artículo 416 y ellos no, es porque quien representa a esos menores como acusación o como parte es la madre y no será otra opción. Lo normal, como dice la señora Verdejo, hasta ahora, en los casos que llamamos de violencia sexual hacia una mujer y hacia sus hijos menores de edad, es que sea un juzgado instructor ordinario el que lleve la violencia sexual, los presuntos abusos sexuales a los hijos menores, y la violencia hacia la mujer se queda obviamente en el juzgado de violencia. A ver, señora Sánchez, pues si ha cumplido los 18 años, no permiten ya seguir las declaraciones del que fue menor. Sí. Sí, sí, 188, con 100. La justicia es lenta, pero no tanto, señora Sánchez. Se ha sido un número. Sí, eso es cierto, yo he llevado temas en los que inicialmente el abuso sexual era hacia un menor, pero quizás tenía 16 años, cuando ha llegado al juicio ya tenía 19 y le han hecho declarar. ¿Es mejor o peor? Pues depende, porque yo creo que la inmediación es importante. De hecho, incluso en evitar la confrontación visual, en temas ya de violencia machista en general, ya no hablo de violencia sexual, el establecimiento de la mampara a veces hace que pierdas la inmediación. Para mí el lenguaje corporal es muy importante.
No digo que no se ponga mampara, pero cuando no es necesario, yo siempre lo hablo esto mucho con la clienta, cuando creo que no es necesario, cuando creo que va a poder declarar sin esa mampara, a veces es preferible por ese principio de mediación. Hombre, es un ideal, señora Sánchez, que todo pudiera llevarse al juzgado de violencia sobre la mujer, porque en el fondo el abusar sexualmente de un menor o una menor, obviamente esto es violencia también hacia la pareja de alguna manera, pero creo que podría ser contraproducente, en primer lugar, por el desbordamiento que ya sufren los juzgados de violencia sobre la mujer, y por otro lado, porque la instrucción aún se haría mucho más compleja, no sé, esta es mi opinión. Estamos como siempre, si hubiera suficientes juzgados, si hubiera suficientes recursos materiales, si hubiera suficientes recursos humanos. Es decir, la Administración de Justicia yo creo que está cambiando, que ha dado un giro en materia de violencia sexual, que cada vez presentan mayor sensibilización, pero a veces los recursos son los que hay. Ojalá hubiera más juzgados. Sí, insisto que es lo deseable y lo más práctico, es decir, que no la violencia sexual hacia la madre y la violencia sexual hacia los hijos se lleve como un todo en un mismo procedimiento, no duplicar procedimientos, que no sean procedimientos diferentes. A veces sí, la mujer puede tener diferentes abogados o abogadas de oficio en los diferentes procedimientos, pero yo creo que puede ser contraproducente, sin mayores recursos materiales. No, no es que minimice, Nuria, la intervención del médico forense en estos casos. Es decir, insisto, el médico forense inicialmente en la guardia, bajo mi punto de vista y bajo mi conocimiento, mi experiencia, lo que diagnostica serían lesiones objetivas físicas visibles. No entra en una cuestión, un aspecto psicológico. Esta es mi experiencia en un juego de guardia cuando estamos hablando de abusos sexuales a un menor o a una menor. Obviamente serían lesiones físicas trascendental y fundamental que pasen por ese médico forense. No he querido minimizar el rol, pero cuando no hay lesiones físicas lo veo innecesario. La valoración psicológica, como dice la señora Sánchez, normalmente yo la propongo que la haga el equipo de asesoramiento técnico penal, porque disponen de más tiempo, no es la guardia. Se hacen varias entrevistas, normalmente en 2 días diferentes, ¿no? Y creo que es una prueba
que realmente es trascendental y vincula bastante al juzgado. Bueno, simplemente como ya debe acabar mi intervención, os doy las gracias a todas y todos por por vuestra participación. Y nada, agradeceros el haberos conectado a esta sesión y participar y debatir entre todos los profesores. Muchísimas gracias y espero verla pronto, señora Sánchez, en Violencia 4. Un abrazo. Me alegro, me alegro. Ojalá nos veamos pronto.